Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Rita. Bona nit, Marina. Comencem fent un cop d'ull al sumari. ERC ultima amb la CUP la configuració del cartipàs municipal. L'acord de govern encara no està tancat, però queden pocs dies de termini per presentar la distribució de regidories. L'acord es preveu imminent. Cardedeu acull per primera vegada una mostra de cinema solidari amb la representació de directors de renom com Esteve Rovira. L'Esbarjo acull amb les projeccions una recollida d'aliments. L'Aplec de Sardanes de Cardedeu arriba a la seva 64a edició. L'agrupació sardanista demana un impuls d'aquesta dansa al nostre poble, que s'està perdent al Vallès. Les escoles de música Lluís Cullell i Viu la Música mostren davant el públic l'aprenentatge d'aquest darrer any. Músics ben petits que demostren que la música és ben viva a Cardedeu. Després de dues setmanes de reunions, Esquerra Republicana i la CUP s'han posat d'acord per governar el nostre poble. Encara no han fet públic el repartiment de regidories, però sí que han traçat algunes línies generals en les que basaran el seu programa. Un dels punts en què s'han posat d'acord Esquerra Republicana i la CUP és en els nous usos que tindrà la tèxtil RACE i faran reformes per adequar-ho com a espai cultural i per les entitats. També han acordat impulsar mesures per millorar l'accés a l'habitatge, augmentar els serveis de gestió municipals i no externalitzats, potenciar el comerç de proximitat o revisar la transparència municipal, per exemple, amb l'obertura dels plens. En matèria d'urbanisme han acordat unir els parcs dels Pinetons i Pompeu Fabra, promoure encara més el carril bici i, entre altres mesures, es revisarà el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. El govern de l'Ajuntament també es compromet, segons afirma el comunicat de la CUP, a una aposta clara per a la ruptura amb l'estat espanyol. Pel que fa a les regidories, encara no s'ha fet públiques el repartiment del cartipàs, però tot fa pensar que Esquerra Republicana gestionarà les àrees d'urbanisme, hisenda i governació com a troncals i la CUP es quedaria amb àrees relacionades amb serveis socials, joventut i cultura. Com va prometre durant les eleccions municipals, l'Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, ha demanat a la Diputació de Barcelona que aturi tots els tràmits relacionats amb el projecte de la Ronda Oest. Dels quatre punts més importants del seu programa, prendre aquesta decisió ha estat una prioritat amb la que la CUP hi està d'acord. A veure, jo havia dit en campanya que una de les primeres actuacions que emprendríem quan prenguéssim possessió, una d'elles era posar-nos en contacte en la Diputació de Barcelona per tal d'aturar el projecte de la Ronda Oest de Cardedeu. Això ho hem fet. Hem parlat amb Diputació de Barcelona per tal d'explicar-los que els dos equips de govern portaven molt clarament als nostres programes que aquesta Ronda Oest no la veiem adequada ni necessària per al municipi, i així els hi hem traslladat. A veure, els objectius que ens explicaven des de l'anterior equip de govern eren una racionalització, treure el trànsit del centre del poble, pacificar i possibilitar l'agrupació dels dos parcs. Nosaltres consideràvem que aquestes solucions que es pretenien es poden aconseguir amb altres actuacions, no amb aquesta que genera un gran impacte ambiental i que alhora una despesa pública que considerem en aquests moments inassumible. Tot i que la Diputació de Barcelona deia o es manifestava que eren diners de la Diputació, hem de tenir clar que els diners són de la Diputació perquè són de tots els ciutadans i, per tant, també dels cardedeuens i cardedeuenques. I, per tant, nosaltres creiem que és malbaratar els diners públics utilitzant-los en una obra faraònica d'aquestes circumstàncies, de la que no veiem, a més, la seva necessitat imperiosa, i també consideràvem que no estava explicada o argumentada suficientment i, a més, amb una participació ciutadana que pogués portar amb aquesta finalitat. Vale, perfecte. Sí, ho molt tenim, bé, això. Sí, ja ho tenim, no? A que sembla quasi ciutadana. La Revetlla de Sant Joan es va celebrar a Cardedeu amb la festa popular de la Flama del Canigó, una tradició que des de fa anys segueixen alguns pobles dels Països Catalans. Els germans Castells van portar la flama durant l'últim tram fins a l'arribada a la plaça Sant Joan. Allà van tenir l'honor d'encendre el paveter i donar la benvinguda a la nit més curta de l'any. La Flama del Canigó va arribar a la plaça de la Creu de Cardedeu per encendre la foguera de la nit de Sant Joan. Els trabucaires van ser els encarregats d'anunciar que la flama començava la marxa cap a la plaça Anselm Clavé, on l'esperaven entitats i colles col·laboradores.
Amb les torxes ja enceses va començar el cercavila amb gegants, capgrossos, diables i músic. Un cop recorreguts els carrers del centre de la vila, la flama del Canigó va arribar a la plaça Sant Joan, on va ser rebuda pel consistori. Allà, els germans Castells van ser els encarregats d'encendre el pebeter i van fer lectura del missatge de la flama mentre s'enlairava l'estelada. La coral, com una de les entitats col·laboradores de la Diada, va cantar el cant de la Senyera i els Segadors. L'acte va concloure amb la sardana de la flama i l'encesa de la foguera, que deixava en pas el sopar popular de Sant Joan, on cadascú portava el seu menjar de casa. A la coca i al cava convidava l'organització. Com us vam explicar la setmana passada, aquest dissabte s'ha celebrat la primera mostra de cinema solidari a Cardedeu. L'esdeveniment ha estat tot un èxit, tant per la qualitat de les 8 projeccions que han concursat com també per la recaptació de menjar i roba. Llet, conserves, pasta, roba, taules ben plenes, que al cap i a la fi era un dels principals objectius de la Mostra de Cinema Solidari de Cardedeu. L'Esbarjo ha acollit el passi de les projeccions on no hi han faltat ni els actors, ni els directors, ni tampoc alguna cara coneguda. Tot el que sigui obrir un nou teatre, obrir una nova sala de cine, crear un festival, és guai, perquè estem en moments complicats, durillos i tal i qual, i aleshores tot aquest tipus d'iniciatives que fomenten el cine estan molt bé. Que sigui solidari, doncs encara molt més. A més, hi ha recollida d'aliments, o sigui, és com un element unificador, no? Dona a conèixer Cardedeu, ens ajuda als realitzadors audiovisuals i col·labora ficant el granet de sorra, diguéssim, a fer el món un lloc millor. És tot un pack xulo, està molt bé, està molt bé. Tampoc no hi ha faltat ni el fotocol ni l'entrega de guardons, que com no podia ser de cap altra manera, han sigut premis en espècies. De tot plegat, l'organització se'n queda amb un bon sabor de boca. No esperava una acollida de molta gent, perquè són unes dates, etc., perquè és una cosa que encara no existia, l'any que ve serà molt diferent. El que sí que ha hagut una acollida molt gran per part de medis, de gent coneguda, gent del món del cinema, del teatre, que s'han volcat, o sigui, han fet molta cosa. O sigui, això sí que ha sigut molt xulo, molt gratificant i molt reconfortant, sí. La segona edició de la mostra ja està planificada per finals de l'any 2016. Coincidint amb el Dia Internacional de la Sardana, aquest diumenge es va celebrar el 54è concurs d'aquest ball. A més, l'agrupació sardanista de Cardedeu també va convocar el seu 64è aplec durant aquesta jornada. Des de les 11 del matí, colles sardanistes vingudes de tot el país s'han trobat a Cardedeu per celebrar el concurs puntuable pel campionat de la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya. Aquests concursos donen un impuls al món de la sardana. Hi ha moltíssims compositors de sardanes que en componen compositors joves. O sigui que la sardana va viva, ben viva. A Cardedeu potser està una mica de capa caiguda o la zona del Vallès, però en canvi tenim Granollers que dona molt de sí. I aquí l'estem intentant revifar encara més. Els participants han rebut un obsequi molt cardedeuenc, una bossa de borregos, el dolç típic de Cardedeu. Un cop finalitzades les sardanes de la competició, els assistents han fet un ball de germanor on hi han participat més de 300 persones, seguint les notes de la cobla principal del Llobregat. Es balla una sardana a tot el món, eh? A les cases catalanes de Perú, de Xile, es balla una sardana a tothom la mateixa. Aquest any ha sigut la Sardana Catalunya, de l'Enric Morera. A la tarda, l'agrupació sardanista ha celebrat el seu 64è aplec. Aquesta trobada se celebra des de l'any 1933, tot i que es va suspendre durant els anys de la Guerra Civil. A Sant Esteve de Palautordera, aquest cap de setmana, hi ha tingut lloc la Festa de l'Acordió. I és que l'Associació d'Acordionistes dels Països Catalans ha fet 10 anys i ho ha volgut celebrar al peu del Montseny. L'acordió ha sigut el protagonista indiscutible de la festa que ha organitzat la Diatònica, l'Associació d'Acordionistes dels Països Catalans, per celebrar els seus 10 anys. Aquesta primera dècada de l'associació s'ha celebrat barrejant la música amb el circ. Amb els 10 anys havíem de fer alguna cosa grossa. I aleshores, casualitats de la vida, havíem contactat amb el Circ Cric per una sèrie d'històries que havíem entrat en contacte i els vam plantejar aquesta idea de poder fer un festival en què s'unís el circ i l'acordió, perquè una cosa que ens feia il·lusió de que en el nostre desè aniversari fer una cosa més oberta de cara a altres disciplines, en aquest cas el circ. I per això ells s'hi van avenir, els hi va agradar la idea
i ens han posat moltíssimes facilitats. Vull dir, amb això estem encantats i aquí estem. A la festa hi han assistit més de 300 persones que han pogut gaudir d'un ampli ventall d'espectacles, des d'havaneres teatralitzades fins a cabarets o cercaviles, tot plegat al ritme de l'acordió que ha fet cantar i ballar a més d'un. Després d'un trimestre de preparatius, els alumnes de l'Escola de Música Lluís Cullell van oferir un concert al Centre Cultural de Cardedeu. El motiu? A l'arribada de l'estiu i amb aquest al final de curs. La sonada cançó d'aquest 2015, Happy, versionada en català, va ser l'escollida per tancar el concert. L'Escola de Música Lluís Cullell ha celebrat aquest diumenge la festa de fi de curs. Amb un repertori molt variat, professors i alumnes han mostrat als familiars les peces musicals en les que han estat treballant al llarg del tercer trimestre del curs. Tan grans com petits han superat els nervis i han fet del concert tot un èxit. Ja s'ha pogut veure que hi ha hagut un bon treball aquest curs. Sobretot estem donant protagonisme als grups aquest any. Aquest any s'ha volgut potenciar el treball en grup i així ho han demostrat durant el concert, on tots els membres del conjunt han estat imprescindibles per fer amb els instruments i la veu bona música. Els alumnes s'han atrevit amb números on la concentració i la coordinació eren essencials, com la Nora, l'Edith i la Sílvia, que amb més d'una desena de companys i només dos teclats han tocat una reconeguda peça. És una peça conjunta que toquem tot el grup de pianistes, que ens donen una peça unes setmanes anteriors i llavors la toquem. I s'ha de muntar molt bé perquè si no, no surt. De cara a l'any que ve, l'objectiu és ampliar les hores d'assaig dels grups de l'escola per millorar els resultats, que a dia d'avui ja són molt positius. El passat mes de setembre ens visitava l'informatiu el músic Marc Maestro per parlar-nos de l'inici de curs de la nova Escola de Música de Cardedeu. Doncs bé, Viu la Música i ha celebrat el seu primer final de curs. Ho ha fet davant una plaça de Sant Corneli plena a besar i amb un repertori que ha sabut mostrar el progrés dels alumnes, des de les sessions de DJ passant pel jazz i pel lluïment de veus. La secció de Brass Band, que ja comença avui, hem vist un petit d'això, que hem ajuntat a tots els instruments de vent i volem fer una Brass Band de gent que pugui venir de fora, que no fa falta que estiguin inscrits a l'escola, sinó només venir gent que hagi tocat el saxo o hagi tocat la trompeta abans, gent de totes les edats, que vulguin venir i dir, ostres, doncs una estoneta anem a fer un abraç i en un futur intentar fer una big band, però bueno, això a llarg plaç. Ara mateix tenim 160 alumnes ja interessats en fer música, interessats a tocar en grup, interessats a passar-s'ho bé fent música, que això és el més important. I hi ha ritme d'inscripcions, vull dir que sembla que això va bé. I si va bé això, va bé el poble. I si va bé la música al poble, va bé la cultura i va bé la felicitat del poble. L'artista de Cardedeu, Carles Azcón, es posa aquests dies a la Roca Umbert de Granollers, ja que n'és artista resident. La comissària de l'exposició és també la cardedeuenca Mercè Alsina, cosa que confirma el potencial artístic que forja la nostra vila. És una informació dels companys de BOTV. És una de les obres que es poden veure des d'aquest dijous a la Sala Zero de l'Espai d'Arts de Roca Umbert. 13 artistes residents exposen les seves obres a Col·lisions, en les fronteres del que coneixem, la primera mostra que ha estat dirigida per una persona externa. Mercè Alsina parteix d'aquest obstacle per convertir-lo en el nex argumental que permet acostar-se als diferents treballs. Entendre aquesta conflictivitat amb l'art com una oportunitat per transcendir allò que coneixem i per entendre la nostra pròpia vida com a espectadors i com a persones a partir d'aquestes col·lisions
poder trascendir les nostres pròpies fronteres i ampliar, diríem, el nostre nivell d'experiència i el nostre nivell d'investigació, tant pel que fa a l'art com pel que fa a la vida. Una de les obres és La petja del so, de Pol Aumedes, que posa junts al mateix escenari diferents llenguatges. Quan em poso a fer aquest tipus d'obres, em poso en risc. Col·lisionen diversos llenguatges amb mi, que he estat treballant durant temps, però mai els he posat junts. Per mi és un risc, és una col·lisió en mi mateix, aquests tres llenguatges, aquestes disciplines. La mostra es podrà visitar fins l'11 de juliol, en horari de dimecres a dissabte, de 6:15 a 8:00 de la tarda. Lligades a aquesta exposició es faran dues activitats paral·leles, un taller familiar i una visita dinamitzada a càrrec de l'artista i educador Pau Farell. Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu. Abans, però, repassem les notícies més destacades d'aquest dijous 25 de juny. ERC ultima amb la CUP la configuració del cartipàs municipal. L'acord de govern encara no està tancat, però queden pocs dies de termini per presentar la distribució de regidories. L'acord es preveu imminent. Cardedeu acull per primera vegada una mostra de cinema solidari amb la representació de directors de renom com Esteve Rovira. L'Esbarjo acull amb les projeccions una recollida d'aliments. L'Aplec de Sardanes de Cardedeu arriba a la seva 64a edició. L'agrupació sardanista demana un impuls d'aquesta dansa al nostre poble, que s'està perdent al Vallès. Les escoles de música Lluís Cullell i Viu la Música mostren davant al públic l'aprenentatge d'aquest darrer any. Músics ben petits que demostren que la música és ben viva a Cardedeu. Doncs nosaltres posem punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem amb un nou episodi del Batalletes sobre la Flama del Canigó. Bona nit. I fins aviat.